La Festa Major de Vandellòs també va comptar amb el tradicional campionat de tir al plat. Aquest està organitzat per la secció de tir al plat de la Societat Caçadora Sant Isidre de Vandellòs i es va celebrar diumenge al matí al camp de tir La Murta del poble. El torneig va comptar amb la participació de molts tiradors. Tot i la competitivitat entre ells, el bon ambient d'aquesta tirada popular va ser constant durant tot el matí. La tirada va anar acompanyada d'un bon esmorzar a base de carn i arengades a la brasa per a tots els assistents. No, de veritat. Va, que quedem bé, eh?